L'any 1898, el monòleg La infanticida de Caterina Albert és premiat als Jocs Florals d'Olot. El monòleg retrata amb cruesa la bogeria com a fugida d'una situació insostenible d'una dona sola, indefensa i abandonada. La infanticida fou pels mateixos membres que l'havien premiat motiu d'escàndol, no tant per la temàtica qualificada d'immoral i corruptora, sinó al descobrir que era una dona l'autora. Des d'aquell moment, Caterina Albert va emprar el pseudònim de Víctor Català. La infanticida. A la cel·la pobra d'un manicomi, la Nela, jove i esgrogueïda, amb l'esguard extraviat. Tots me van enganyar, tots a posta. I don Jaume el primer, el fill de l'amo. Aquí també, com allà dalt, me miren i em pregunten, perseguint-me sempre. I fins se'n riuen, maleïts. L'hora que jo pugui fugir i a clar de lluna que em s'atrevés a la masia anar-me'n. A la masia? No, a la masia no. Hi ha el pare que en casa arreu per degollar-me un dia. Ja va mostrar-me la falsa retorta. Va agafar-me d'un braç, amb dits de ferro, i fent-la llambregar davant mon rostre, te la pots mirar bé, va dir. La guardo per tallar-te en rodó aquells caps de bruixa el dia que m'afrontis i rebaixis. Mira-la bé, gossa bordella, i pensa que encara tinc delit, i ella no és gansa. Feia una fresca i quietud més dolces. Si m'hi havia malgastat d'estones sota la parra o al magraner, més l'altre m'esperava, allà a prop, braços estesos i un petó, i 100 i 1000 a flor del llavi, per desgranar-los tots damunt mon rostre tant tots m'hi arrimés. I abans d'anonar-me'n me sentia presa en uns braços ferrenys i alhora trèmols, i amb 1000 petons al clot, al coll i als llavis, i envolta en son alè que m'abrusava, com ovella flibada i desfeïa. I tornava a aquest món, no sé a quina hora, que Déu volia o quan volia l'altre, perquè jo no era jo, feia sos gustos, potser era amo de mi, si jo el volia més que tot el món. De cap a cap, tota la vida entera per mon desig fora una nit de lluna, que sols de nit me n'era possible veure'l, tan llarg un jorn, de sol a sol se'n feia, sense ell, 24 hores sense besos. Cert dia, algú li va xerrar a mon pare que em feia amb un senyor. Algú seria que no va estimar mai, perquè el mal que va fer. Des d'aquell dia, mon pare sembla foll, guaitant-me sempre mateix que un mal esperit, sempre grunyint-me, mentre la mula i a la vaca cega com a filles tractava a manyeguides, tracte de mula o berra m'hi en donava. I tot per què? Doncs sols perquè l'altre era un senyor, i el dimoni talment devia ésser el meu reiner, segons el dir del pare. Més jo mai he sabut per què el temia, que ell valia molt més que els altres homes, i era ardit i valent que dava enveja. Tots els millors hereus, deixeu-me riure, tots els millors hereus, fadrins de poble amb el xavo, el clavell rere l'orella, el cigaló pudent sempre a la boca, la camisa confosa i destenyida. I per fer-me una festa, ja se sabia, me clavaven pessic o garrotada, que perdia molts cops al món de veure. I aqueixos sí que es queien al meu pare, fins li feia més d'un peça per gendre. Però a mi, Déu me'n guardi d'aquells homes, en tuf de gos de la sugor covada. Després de veure amb ell, net com un lliri,
flairant a gessamins i maraselva, i a cents altres olors desconegudes, d'home ric, de ciutat, de casa bona. Oh, reiner, reiner meu, clau de ma vida, per què no em vens a veure? Jo t'enyoro. Estic sola, reiner, tota soleta, de dia i nit dins d'aquesta cambra, esperant els teus braços que m'estrenyin. Reiner, oh reiner meu, jo vull que vingues de seguida, que no tinc ganes de menjar res, més de tos besos sempre. I te'n guardo aquí dins, entre molts llavis a milions, per fer-te a tota hora, durant anys i més anys, fins que el món fini. Oi que tan punt enllestiràs la feina, me vindràs a cercar? Si tu sabies les coses que han passat d'ençà que ets fora, te'n recordes, reiner, que jo llavores, abraçant-te ben fort i a cau d'orella, te vaig dir, poc a poc, que ni em senties. Ai, reiner del meu cor, jo em penso que hi haurà alguna cosa. No te'n recordes? No te'n recordes de què vull dir? Doncs era cert, bé massa. Des d'aquell dia, quin trencacor, quin viure. Me temia que tots ho descobrissin amb els aires tan sols. I encara més, quan veig que el pare s'alça i despenja la falç i se la mira. Ai, ai, Déu meu, quina por! I em semblava sentir el zasc aquí. M'hauria mort al vell punt de saber. I si no m'erro? I jo, pobra de mi, com arreglar-me perquè mai se veiés? Si era impossible. I amatent venia l'hora. Com m'ho havia de fer tota soleta, desemparada, sense tu ni mare, i veient sempre relluir en la fosca rere la porta aquella falç torcida que em volia segar la gargamella. A no trigar, també ho sabria el pare, i els germans, i els veïns, i tot el poble. I mentrestant, reiner, tu no venies. I ja havien passat més de 7 mesos. Més tota sola. Me'n tornava a l'era. Sentia grans desigs de fer-me una, o tirar-me a la bassa, o bé del sostre per penjar-me en un lligam. Mesquina ràbia. A totes hores, al molí hi havia un formiguer de gent. Fins a les tantes molien blat, que era l'anyada bona. I jo amunt sempre, a veure si el dimoni se m'enduia. I el dimoni, per això, com si tal cosa. No hi va valer estrènyer amb la cotilla fins a agitar i tot sang per la boca. No hi va valer clavar-me garrotades. Estava llesta, no hi havia remei. Tot se sabria i la falç a l'instant. I al fi, l'hora arribà, una vetllada ja al molí. Al pare, així li dic sense aguaitar-lo. Si vos voleu, jo la faré a feina. I el pare gira el cap. Tu tota sola? Jo que en un salt encenc els llums i arri, té. Al llit tothom. Cap a les 2 vine a cridar. Tota la nit no hi passo. Torna el pare i jo. Au, aneu-se'n! I se'n van anar tots. Ai, ja calia que estones que em mossegava els llavis per no llançar xiscles que a la gola muntaven ofegant-me. Quin suplici! I ania les moles, quasi arrossegant-me, i allà va ser, rodant les moles, ofegaran els crits. I què patia, reinet, tota soleta. Soleta no, després que ja era nada. I era petita com una nina, i amb una caroneta més bufona, els ulls aclocadets, la boca oberta. Me la vaig estimar tot de seguida, pobra filla del cor. Sentiu la mola?
va rodant, com aquell dia. Oh, Verge Santa del Remei, que pari aquest rodar, o feu-me tornar sorda. L'abraçava, i a petons l'hauria fossa, que mai més acabava de tipar-me'n. I tant vaig massegar-la que la nena, heus aquí, que de cop la cara arrufa i arrenca el plor, un espinguet, i la nena quins crits, semblava folla, jo esglaiada fins perdia l'esma. Quan a dalt, quin espant, sento que es tiren a baix del llit i cops de peu descalços. Era el pare, segur. Verge Maria, com ho havia de fer jo, pecadora? Eren passos rabents cap a l'escala i no sé què passar. La Fals vaig veure relluir tot de cop, aquí de dintre, i m'aixeco d'un bot. La nena hi torna, jo li tapo la boca, més no calla. I el pare, que està a prop, jo esma perduda, corro cap a la mola i mare meva! Quin xerrisc que va fer, com una coca, i encara llançar un crit. Deixeu-me, que no vull dir res més. Pareu la mola, que el dimoni la roda. Més el pare res sap, que no us escapi. Calleu tots, que si ho sabia, d'un cop de fals, la meva testa a terra. No li digueu per mor de Déu al pare, de la nena ni piu, que no ho sospiti, que per això m'he anat de casa meva i m'estic aquí dins. Fins que vinga en Reiner i anem a França, lluny del pare, i la Fals, i d'aquella mola, que no vull que m'esclafi, cap més nena. L'any 1910, amb el rerefons de les guerres colonials espanyoles a ultramar i a Melilla, Víctor Català denuncia, en el monòleg L'Arepa, la injustícia que havien de patir els humils que no es podien escapolir d'anar a la guerra per no poder pagar la redempció. Ai, senyor, pobre noi, va treure'l 3, soldat per Cuba. Jo vaig perdre els sentits. En Marc, al saber-ho, va cargolar un renec i el pobre Quinto quedà més blanc que cap paper d'escriure. Com comprar lo soldat? A casa nostra amb los jornals estaven com uns prínceps, però de béns no en parlem, eines i força, i els barracons i molta alegria. Però el pobre noi, que tot ho veu, comença d'anar emmorriat, ni riu ni canta, ni puc treure-li un fàstic de la boca. Sempre pensa el mateix, soldat a Cuba. Des de la quinta que caço en tot arreu 400 duros i no els trobo enlloc. Mireu, vaig tornar a casa a mitges aigües de dir mal de Jesús. Era com boja. En Marc ha caçat de la Seca a la Meca, l'han tret de per tot sense esperança. El noi s'aixeca com un pa de cera i em diu així mateix: no ploreu, mare, i vos hi heu captat prou. Encara em sobra prou coratge per prendre la motxilla. Me n'aniré per soldat. I marxar el fill del cor, marxar per sempre. Ja mai més no veuré fins a la glòria. Des de l'horta no va ni despedir-se'n. Des de la pobra Agnès, sí, que ella era bona. I l'Agnès s'ha complert i jo l'estimo com a nora ben cert, que a mon fill vella se'l volia de cor. Si li posava unes cartes, senyor, que unes coses que feien enternir. I el fill el contestava, una pels pares i una altra per l'Agnès, més foren poques. Una des de Cadis al sortir per Cuba i altres dues des d'allà.
Amb la darrera enviava el retrat. Pobre fill meu, ja no va tornar a escriure. Un dia em diu la Paula que a Girona ha arribat un soldat èctic de Cuba del regiment del Noi. Jo me n'hi assalto i allà ho vaig saber tot. Diu que va caure al seu costat amb una bala a dintre, sense dir Jesús, de cara a terra. I al mig del fang ni el van enterrar a Aretxes. Aquest retrat és tot el que em queda d'ell. L'any 1904, a instàncies de la revista Joventut, escriu la que seria la seva novel·la més important, Solitud. Inspirada, localitzada a l'ermita de Santa Caterina del Massís del Montgrí, és la lluita entre lo ideal i lo real del món rural. Mila, dona humil casada amb un dròpol, en Maties, que la du per instal·lar-se com a guardes a l'ermita de Sant Ponç. Mila, treballadora i amable exposada pel destí en l'esgarrifosa solitud material i moral de la muntanya. Uns personatges, en ànima, i altres veïns van configurant els afanys, les forces tenebroses, el destí, de l'ésser humà en l'isolat medi natural muntanyenc. Sols en el vell pastor, en Gaietà, símbol de la fas amable de la natura, rondallaire i pou de saviesa, hi troba confort. El llarg camí d'anada a l'ermita. Ella, la Mila, s'aixecà sense ganes i ell, en Maties, d'esquena al pla, estira el dit cap a Garbí. En aquella muntanya tan fosca? No, és el Roquissal, goita més ençà. Veus el jaç del barranc negre com una vena que lliga les barres d'aquella alta muntanya més baixeta? Doncs el barranc surt del coll de Sant Ponç i va endavall del coll i a l'ermita. D'aquell roquís, encara llunyer, se'n desprenia una alenada freda, una estranya alenada d'hivern que sorprenia ingratament les carns plenes de sol de primavera, ferint-les amb un sobtat impuls de tornar enrere. Després de la llarga pujada d'anada a l'ermita, són rebuts pel pastor en Gaietà, que provisionalment, a l'espera de nous ermitans, se'n fa càrrec de la vigilància de l'indret. «Sé pas, ermitana, si vos agradarà la nostra ministra. Si no dueu un bon amaniment de gana, sem uns fumuts cocs». I l'homenet rigué de bona voluntat. La Mila se'n quedà emprendada. Li semblava un bon subjecte, agradós i servidor. Era baixet i primalís, però s'estarrufava la figureta amb un gec ample i curt i unes calces també curtes i folgades de gruixut vorell. Una gorra peluda se li penjava a mitja cara i l'altra mitja, neta de pèl, més que afaitada de fresc, semblava barbameca de naixença. Duia sabates ferrades i petjava reposadament. La Mila li posà uns 40 anys. Encara no hagués sabut que era pastor, ho hauria conegut de seguida, pels aires i pel gran tub de bestiar de llana que desprenia de si. Per aquesta nit vull tractar els amos de forasters. Com l'ermitana no és pas estada mai per aquestes terres, haurem d'ensinestrar-la, no fa? Vingueu, vingueu, ermitana, que potser tindríeu por de fotges. I cal desniar-la. Les dones no són pas braument afectades d'aquesta tara, més així vos la guarirem, si Déu vol. Pels ocells que sou ara teniu pla bastanta gàbia, i per més que en vinguin, també. Ara vos mostraré la capella, que és cosa de veure. Què diria el sant si li féssiu el desaire? La Mila veié Sant Ponç, menut de cos, inflat de ventre, amb llarga barbassa cendrosa, la mitra al cap, la crossa a una mà, l'altra en l'aire, amb els 2 dits estirats. La capella estava plena d'esgarrifances. Acabat el sopar,
Les tristors de la Mila s'havien esvaït bona cosa i l'embalandrament de l'ermita ja no li semblava tan gros, ni la solitud de la muntanya tan absoluta. En la persona del pastor desconegut hi sentiu com un caliu de família, grat i retornador. La primera matinada. Al sortir al terradet de la sala, la Mila quedà desencantada, no hi feia sol. El gris orgebradenc del matí semblava ple d'agullons que fiblaven la pell. Tots són forrellats en aquesta casa, pensà ella pel que ja havia vist. Més en aquell punt sonà una altra veu, la del pastor, que sortia d'enllà del corral. Bon dia, quedeu-nos-do. Jo vos comptava encara entre blanques i negres. És que tenia ganes de veure la casa. I l'ermità. Estava tan cansat que s'hi ha girat davant d'una estona més. El pastor hi rigué. Ei, tot sopent amb catxassa. I vos sou un manat de nyirbis. Mala cosa els nyirbis, ermitana. Lleven la quietud i castiguen el senderi. Batu a conques. Ja veig que seu pas muntanyenc, que vos que la boira vos espanti. A mi, veieu, me dóna plaer i me fa veure uns pensaments la boira. M'agradi passejar pels cims ensolejats amb la ramada i veure allí, enllà, sota meu, tot el món colgat per la fumera. Hi ha camins que senti veus fondes, i no vegi ningú. I jo pensi en les goges que s'espitllin o que rentin la roba entorn del gorg. Un personatge sinistre, caçador furtiu de conills, anomenat l'ànima, ronda l'entorn muntanyenc, el vilatà i l'ermita. Ella es torçà sobre l'ampit del finestral i tot mirant-se-la descobrí pel mig de dues caputxes verdes del xiprers quelcom blau, com una taca que es removia. Sos ulls d'ocell endevinaren de seguida lo que era aquella taca. Un home, pastor. Exclamà admirada, com si acabés de retrobar lo que pensava haver deixat lluny per la vida. El front del pastor s'ennuvolà. L'ànima. Va fer i girant-se tot seriós, afegir. Pareu-hi-ment amb aquest home, ermitana. És la cosa més ruïna de la muntanya. I aleshores la indiferència que havia enrondat sempre la vida de la dona mateix que un mur llarg, seguit i sense cap mena de relleu, començà a clivellar-se, filtrar-se per les escletxes com sigilosos esperits de la muntanya, malèfiques i torbadores sensacions desconegudes. Dues espurnes relluïen enmig de la malesa, dues ninetes de llop cerver plenes de cobejances estaven clavades en ses carns mateix que agulles roents. Al veure's descobert, la fura s'havia embardissat i en l'ànima es brotaren les romegueres que se li arrapaven i rient sordament amb son estrany riure gutural anar reculant i desaparegué. Ja no se'l veia enlloc. Encara la Mila, guaitant la bardissa com ull presa, sentia sobre el pit els rebots de son cor i tenia clavades al cervell la vivor llampegant d'aquelles ninetes i la blancor feridora d'aquelles dents. Passant i sumant dies. Ella, feinatera, i son home, un dropo. La Mila gairebé tenia acabat el gran arranjament de l'ermita i ja no s'hi sentia tan forastera. Proveïa el rebost, ara quarteró de blat de coure amb sac de trumfes, ara bacallà sec, i guarnia el faldar de la xemeneia amb una ampla randa de paper verd i escudellers amb algun plat blanc i mitja dotzena de xicres. Enlaixat fora bellugant irònicament son morret, fi uns conills novells. En Maties tot riallell amb un sarró a l'esquena i una capseta de fusta amb portella de vidre penjant davant del pit. Dins de la capseta, un sant pons de mig pam,
S'aguantava enrampat enmig de penjarelles d'escapularis, pitxeres d'estany amb roses pintades i rosaris beneïts. On vas amb això? Havia exclamat ella. En Maties rigué tot satisfet. Tu, diu que dona tant. Així me contava l'ànima que l'altre ermità gairebé s'hauria mantingut amb això sol. Ella esclatà. Diga l'ànima el que vulga. No et fa vergonya, tu, home sa i condret, d'anar captant pel món? Jo i dos bé tinc que captar pel sant. Pel sant, pel sant. I rigué amb mofa dolorosa. En el bon temps, el pastor guardava el bestiar a la pleta, prop l'ermita, i a les vetlles comptava rondalles. A les vetlles, el pastor, tot fent la feina, comptava rondalles. La primera d'aquestes rondalles que la Mila li oí comptar fou la de les llufes. Doncs, qui vos les ha ensenyades, totes aquestes rondalles? El pastor estirà el pelut enrere i la palidesa de son front, prenyat de pensaments, semblà fer una mena de resplendor. Unes, les més petites, Respongué amb lentitud. me les contaren els avis. Les altres, Nostre Senyor. Com vegi un paratge nou de la muntanya m'assegui tot solic i me'l miri bé una boia estona i m'ompli el cap i me fa rumiar, i com si una veu me les anés dient, me venen totes les coses que hi deuen haver-hi passades en aquests paratges. I per això jo digui que me les conti Nostre Senyor. El dia de l'aplec a l'ermita de Sant Ponç. Missa. A mitja epístola, vora l'altar major, una cara esgrogueïda espaumà els ulls, dilatà les ninetes, baixar lentament els parpres i es decantà sobre l'espatlla veïna. No es veia en la capella una sola persona amb son aspecte natural. Tot eren rostres congestionats o com tofes de neu. La fortor d'encens i cera cremada, l'aroma intensa de les roses i la xardor que exhalava l'amuntegament de cossos aturaven els alens. La lluminària de l'altar i la dansa vermella dels capellans entorn del celebrant feien pampalluguejar els cervells i el xivarri del xor emborratxaven de sorolls harmònics l'oïda més inalterable. Puig que de Déu coneguéreu tan altes perfeccions, donau-nos salut i vida, gloriós màrtir Sant Ponç. El dia de l'aplec a l'ermita de Sant Ponç, sardanes i baralles. El primer refilet del flabiol anunciava les sardanes i com un estrany planer quan hi cau una gotellada clara, en la plaça atapeïda de gentiu s'hi anaren dibuixant precerosament rodones i més rodones, cercles perfectes i concèntrics, que voltaven ara un poc cansat, teixint rítmicament, matemàticament, l'antiga dansa sacra. La casa també es buidà, quedant solament en la cuina les dones, debatent-se amb la platerada bruta i en la capella com una dotzena de devotes agenollades davant dels altars. D'improvís, sense que ningú pogués dir cops i de què vingué la cosa, sonà un crit isolat, l'espatec d'una bufetada, 3 o 4 xiscles d'esglai i s'aixecaren bastons en l'aire i es feu un gran remuixent de gent. Què hi ha? Què passa? S'apeguen! Es tancaren les sardanes més pròximes, després les altres s'aixecà una cridòria infernal en el cantó de la plaça oposat a aquells en què hi havia la parella de benemèrits. «Alto, alto! Però què és esto, brutos? Apártense enseguida!» Més aleshores passà una cosa estranya. La brega parà en sec, com per virtut de la sorpresa, i totes les cares es giraren cap als civils. Hi hagué un punt de suspensió semblant a la del bou que recula per embestir, i de repent una veu clara i trèmola llançà com un coet un crit de
fuera! I la massa sencera semblà revifar-se. Fuera, fuera! El cabo perdé la paciència. El públic, esborant-se en un no res, les posà de banda dels revoltosos i una pluja de malediccions caigué furient sobre la parella isolada enmig del tumult. Diu que hi ha un mort i 10 ferits, però què ha estat al capdavall? Ningú ho sabia de cert tot. L'endemà de l'aplec. La Mila sentia una estreta a la gorja. En Maties es va gastar amb lo d'ahir tot el que teníem. Ell deia que hi guanyaríem tant, i el senyor rector, i 15 dies que no paraven de traginar, quan vianda, quan parament, fins que no quedà un quarto. Ja veieu, aquestes són les relíquies que ens ha deixat Sant Pons. Ho havien seguit tot d'ací d'allà ràpidament, trobant tota la muntanya com un camp de batalla. A cada pas, terrissa rompuda i porrons esgallartats, i de 140 ni una peça sencera, tupí, forquilla, plat, que ella anava plegant, fosca i pruint de dents, com si aquelles deixades oblidades no fossin més que encenalls de sa quimera. La Mila sentia un tret al pit i que la terra li mancava darrere d'ella. Tot se li feu fosc com el traspàs d'un llamp. A l'estiu, els excursionistes, els romeus, els passavolants s'atansaven a l'ermita. A voltes eren colles de caçadors de ciutat, amb grans barrets nous, ormells relluents, vestits carregats de butxaques, groguits de canilles de gossos de casta, malmesos en la ganduleria. Uns i altres, homes i bèsties, seguien la muntanya com alienats. Altres vegades les colles eren més pacífiques, de gent morigerada, de famílies devotes. Fins i tot colles tristes i entristidores hi muntaven. La Mila en tenia present una. Al davant hi anava un vell ben vestit. Darrere d'ell, mitja dotzena de persones a l'entorn d'un cavall on cavalcava, a la manera de dona, una mena d'espectre repulsiu. Un adolescent groc com la cera, amb el coll enravenat i la boca descentrada pel clot d'un vell abscès. Aguantant-li la mà, i tot arran del cavall, una senyora guapassa i fresca encara, apareix amb els ulls sense lluïssor. Es tractava d'un pobre escorfolós que, cansat de metges i potingues, confiava encara vagament en el remei dels sants. Llevat d'aquelles corrues de passavolants que, alegres o melancòliques, li duien sempre distracció i profit, la Mila estava sola. Pel setembre ja sols pujaven a l'ermita persones soltes que feien un passeget higiènic des de pobles veïns. Algun matrimoni burgès, qual dona portava un ciri en una mà i una cabasseta amb berenar en l'altra. El mal de muntanya. Es desmillorà de pressa, perdé el gust de tot i anava mal escarpida, amb les faldilles tortes i les mitges amb punts escorreguts, i deixava d'estriar-se sense parar-hi-ment els colzes del gec d'en Maties i esbocar-se-li esqueixades les butxaques de les calces. El pastor s'alarmà de l'estat de la dona. Ermitana? Li digué un dia que l'atrapà plorant, i ella tingué de confessar-li palesament que no sabia de què plorava. Vos heu replegat mal de muntanya. N'hi ha ves. Primer de tots, cal pas que vos estigueu més soleta com un mussol a dins del cau. La companyia és mitja vida, no fa? La tardor regnava i el temps havia refrescat bona cosa. Era una tongada de dies grisos, en els quals la boira planava sobre tot, fonent les llunyanies i velant de gasta poesia a la muntanya. La tempesta i els estralls, més enllà dels danys de l'aiguat.
Quan una tarda, cap a les 2, el cel serè fins aleshores s'enteranyinà de pressa, s'aixecaren castells de nuvolades. Després d'una gran tronada retrunyidora que rodolà per tot, el firmament descarregà un ruixat furibund que assotà els vidres mateix que pedra seca. La Mila, clavat el nas als de la finestra de la cambra, veié baixar del cel una cortina grisa que es desplegà damunt de tota cosa, esborrant de seguida la silueta fosca del roquís gros. Després del desgavell del dia abans, tot en les altures havia entrat en caixa, talment com si res hagués passat. Més en terra hi quedaven els rastres ben vistents. A cada pas, la Mila trobava noves fotges, nous corregalles gratats per les aigües, voladons de fang i pedra, garrigues desenterrades ensenyant l'arrel, reixocs desconeguts, i més avallet, cap a les terres treballades, passants destruïts, barraquetes de xupluc esgavellades, olivets esfodreçats i amb tots els brots per terra, com si els hi haguessin donat una gran batuda. I arribaren els mals avaranys. La Marieta, filla del mas proper, fent-se una vaga al mocador, exclamà de seguida sense ni donar els bons dies. Qui ho havia de dir, veritat? A matinada ha vingut el gos, lladrant i esgarrapant la porta com un foll. Estava tot moll i ple de fang. Aquesta bèstia ens ve a buscar alguna cosa passa, l'home i el noi l'han seguit. Ara hi tornen a ésser amb la justícia per portar-lo, sabeu? Aquí. Feu amb un fil de veu la Mila. La Marieta se la guaità sorpresa. Ai, mare, el pastor, dona, que no sabeu res. La Mila rodà amb prou feina una mica al cap. Sí, s'ha espanyat, el pastor. S'ha espanyat a les lloses, sabeu? Diu que engegava el ballador. Com se girà el mal temps sense avisar, ell, perquè no se li mullessin les bèsties, fent rodada, devia voler passar pel regalze. Les lloses eren bolles i com fa pendent i són llises, mira, va relliscar i de cap a la clotada. Se l'ha obert tot, pobret. La Mila cercà una mica d'alè per preguntar. I està molt mal? Què dieu, mal? Tant de bo, mor, dona, mor, mateix que els del cementiri. La Mila, trèmola de cames i amb un gran cobriment de cort, no hauria pogut badar boca. Sota la capa del vorell, el cos del mort feia una muntanyola bunyeguda ací i allà. La capa era tota fosca d'haver estat mullada i tota plena de fang. La Mila sentí que les llàgrimes li anaven una darrere l'altra cara avall. Una setmana després encara aquella impressió perdurava. Encara li semblava menys certa i veritable la mort d'aquell home. Sempre, en tots els moments, esperava que muntés per dir-li això o allò, per demanar-li un favor o un consell. En Maties, a l'ermità, feia cada cop menys vida fora de l'ermita. Primer tota la jornada i després dies i nits complertes, carregant-se de deutes de joc entre el veïnatge. A l'ermita no pujava més que en Maties, a portar-li els encàrrecs que d'una vegada per l'altra solia fer-li. Més estar amb en Maties era el mateix que estar sol. No feia cap mena de companyia. Una sospita planava sobre la Mila. Enraonant, la Marieta havia mentat el pastor i la Mila es planyé de seguida de la seva mort. Anem, havia dit la jove, tothom pogués plorar amb els vostres ulls, que vosaltres rai, que vos estimava. Si no vols que expliqueu més, no sé de què parleu, Marieta. Anem, dona, anem, no us feu tan criatura. Reina, que potser vos penseu que el pastor ens ha deixat alguna cosa?
Ja ho sé, que no ha fet testament, però deixar tot és u. La Mila se sentia agraviada. Nosaltres encara no sabíem que tingués res. Doncs no sé, el cas és que en ell res se li ha trobat i no s'ho podia pas endur amb l'ànima a l'altre món. Però com les voluntats fan les obligacions, si ell n'hagués tingut alguna, mira. Aleshores comprengué la Mila de cop tot pensament de la jove. El pastor devia haver pagat voluntats, que per ella volia dir determinats serveis. Verge Santíssima! Gemegà ofegadament. A la mort del pastor, veient que no se li havia trobat res, tothom va pensar: a l'ermita ho tindran. El rector del poble feu anar a la Mila a veure'l. El senyor rector estava en sa cambra. Feu entrar la Mila. Hi ha coses dificultoses de dir, així com així, si no... La Mila no sabia sinó que havia estat sotmesa a un interrogatori minuciós de jutge, ple de preguntes i repreguntes intencionades, de sorprès i revelacions crudels. De tota aquella xarxa de paranys i subtileses, ella n'havia tret en clar que el pastor tenia diners i que els duia sempre sota la faixa de llana en un cinter doble. Que de paraula havia dit el senyor rector que en cas de mort ne deixava la meitat a l'església i que ni ell ni ningú havia vist enlloc el cinter ni diners, que era cert que en Maties havia pagat a poc tots els deutes i finalment que si algú sabia on havien anat a parar aquests diners, tenia l'obligació de dir-ho sota pena de pecat mortal. La Mila havia sortit de la rectoria aclaparada. Ells, sospitats de lladres, pel mal d'anar d'en Maties i sense manera de fer resplendir sa innocència com el sol del migdia. No hi havia encomanat al senyor rector que es tornés en espia i denunciadora del seu home. Per mala sort, aquest pujar aquella nit a dormir. Venia més sovint que abans, i ara ella n'entengué el perquè. Ella es va seure vora el foc i la dona, veient-lo tan silenciós i capficat, pensà: vet aquí perquè cada dia es tornava més estrany. Ell feia temps que no dormia amb son antic son pacífic de bèstia satisfeta, sinó amb un altre son agitat. Carregat amb la sospita, en la solitat absoluta de l'ermita, en Maties sempre fora, en ella, sola, enfront la bestialitat humana. La Mila entrà al corral i a les palpentes tragué els ous de les nieres. Els comptà tots i mancava un per a 3 dotzenes. A 5 rals, com anaven, eren 5, 10, 15, no quedà descontenta. A l'acte feu un ai i un bot, poruga com era, a cop sobte li havia semblat veure bellugar quelcom amb l'ombra del corral. Pujar l'escala més encara a la meitat, el recel l'obligà a girar-se una altra vegada. Oh, Déu, aleshores ja no fou ai ni bot, sinó esgarrip ofegat i correguda desenfrenada escales amunt. No tingueu por. Havia fet un balbeteig rogallós i a la claror escassa del quinquer veia en el tou fosc una mirota blanca. No tingueu por. I es ficà la mà dins la trinxa de les calces i rautà com una bestiola. Què voleu? La Mila tremolava com una fulla. D'un gran esforç pogué fer encara. Aneu-se'n de seguida. Més ell no es mogué. Si voleu, que sí, I tirà als peus de la dona una moneda d'or. La moneda rebotà un drinc sonorós. La dona, al veure-la, havia reculat fins a la paret. En voleu 2? Vos en dono 2. Murmurà,
i una altra moneda caigué i rodolà. No, no, Xisclà la dona encastada d'esquena a la paret, aneu-se'n. però ell, en lloc d'anar-se'n, donà un altre pas. Blaixava sorollosament pels narius oberts i tremolava tot com picat per la taràntula. Quantes ne voleu? Totes? Aquesta ni es movia ni deia res, havia perdut paraula i acció. Però, de repent, la mateixa força del terror la desencantà i, sentint que li brollaven ales als peus, d'una gran revoltada esfereïda es llançà cap a la sala fosca. Sentia el bramul de la fera burlada i de seguida son clapit furiós se li abocava al darrere. Perseguida per ell, passà com un llampec per la cambra del campanar. S'engolí per l'escaleta de la capella, esbiaixà aquesta i bo enmig de les tenebres, arribà i tot fins a la portella del realtar. Però de cop al traspassar-la, quelcom s'entravessà a son pas i la dona llançant un nou penetrant rodolar d'un capgirell sobre les lloses. Veié una gran luminària i cregué que la vida li mancava. Més abans de perdre del tot la coneixença, encara sentí caure-li al damunt, enfonsar sense escarabs la grapa peluda i l'anada roent de la fera. En l'ànima. Va forjar-se en la Mila el desenllaç tràgic. En la solitud encantada de la nit, aquella porta oberta feia feredat. D'altra banda, d'ella el grill incansable cantava encara amb son ric porfidiós. La Mila pujà l'escala. A l'extrem del passadís balconer, la porta de la cuina estava oberta també. Sa clapa groguenca retallada per la claror del quinquer semblava un segell d'or estampat en el mur tèrbolament blanquinós. Aquell or dugué a la memòria de la Mila altre or que havia vist caure a sos peus. Un llarg xiulet de la xiveca del campanar interrompé les meditacions de la dona. Aquell xiulet li feu l'efecte que esquinçava l'èter d'una enganyifa esgarrifosa, tal com el pern del retaule l'havia esquinçat la galta en ella. La solitud de l'ermita cristal·litza amargament son destí. Les hores, impertorbables, havien rodolat mansament sobre la Mila, sempre asseguda i immòbil com una estàtua vetlladora, en son regatell de la solana. La nit li havia deixat caure al damunt sos mantells de la serena sense que ell hagués somiat ni per un instant a ficar-se a l'ermita. Al contrari, si alguna vegada ses mirades vagaroses se li havien dirigit cap a aquell indret, la dona les apartava de seguida, moguda tota ella per una llarga extremitud. Què feia allà? Esperava en Maties. En Maties jugava, i en totes les festes quelcom important s'hi jugava. La nit acabà de passar tota sencera, perquè ja era de dia quan ressonaren allà cap al fons de la collada les passes d'en Maties. Pujava apressat i capbaix. Ella l'anava seguint amb la mirada. Sa cara, fadigada, verdejava com la de l'ànima, i a seguit, sense crits, sense gestes, sense llàgrimes, amb una sobrietat tràgicament despullada, la dona li contà fil per randa tot quan li havia passat. Veient que no obria boca, ella li signà l'ermita. Ara, ja t'ho deus pensar, jo, allà dins, mai més. Però no he volgut anar-me'n sense dir-t'ho, tan lluny d'aquí com puga. Tampoc, amb tu, mai més. No provis pas de seguir-me, te mataria. Després baixà lentament del regatell i, sense afegir altre mot,
sense tombar la cara, sense res més que la roba de l'esquena, la dona,èrtica i greu, amb el cap dret i els ulls ombrívols, emprengué sola la davallada. Les filtracions de la solitud havien cristal·litzat amargament en son destí. Soc terra, si un dia soc por, que sigui d'aquesta que han trepitjat molt, d'aquesta que encara puc prendre i besar, i un dia m'empara